La Junta de Govern Local de Tortosa ha aprovat aquesta setmana el canvi de nom de l'Institut Joaquim Bau pel d'Institut d'Ertosa. D'aquesta manera han complit amb un tràmit que havia de confirmar la petició que havia fet el centre el febrer passat. La Junta de Govern ha acceptat la nova nomenclatura i ara el procés passa al Departament d'Ensenyament, que serà qui oficialitzarà definitivament el canvi de nom. Al centre esperen que aquesta decisió la prenguin en un termini breu i que d'aquesta manera ja puguen començar a treballar en l'inici del nou curs acadèmic al setembre, ja amb el nom nou d'Institut d'Ertosa. Mentrestant, el centre continua amb el procés de preinscripció. El d'ESO ja ha finalitzat i el de batxillerat i cicles formatius tot just acaba aquesta setmana. Les inscripcions definitives es faran al final de juny, en el cas de l'ensenyament secundari, i al començament del juliol en la resta d'ensenyaments. El canvi de nom de l'Institut Joaquim Bau és una llarga reivindicació d'una part de la comunitat educativa del centre. Al febrer van triar el nom de d'Ertosa d'entre un total de 14 propostes. Altres noms que havien figurat al damunt de la taula eren de personalitats vinculades a l'Institut, com Pérez Bonfill, Gerard Vergés, Mossèn Manyà o Federico Mayor Zaragoza, però també topònims com el Port, Illa de Gènova o Ilercavònia.